Bé, bon dia. Primer de tot, volia agrair en el CES de l'Euroregió i l'organització per haver-me convidat i tenir l'oportunitat d'explicar les polítiques ambientals que fem, en aquest cas, per salvar el Mediterrani, concretament aquesta llei de residus que molt bé comentaves, no? Abans d'entrar una mica més en detall, i sé que tinc poc temps, per tant intentaré resumir, des de l'anterior legislatura el govern de les Illes Balears tenia clar que havien de fer grans avanços en matèria ambiental. Ja teníem iniciatives úniques en el Mediterrani, com per exemple un sistema de recollida de barques que va a tot el litoral recollint plàstic durant 4 mesos. Això fa uns 15 anys que existeix. Evidentment és una mesura que només serveix per recollir i en tot cas han d'anar a la prevenció, que és ara on explicaré en més detall. També han fet un decret de Posidònia per protegir una planta emblemàtica imprescindible en el Mediterrani com és la Posidònia. S'estan construint un tanc de tempestes precisament per evitar, en aquest cas a Palma, tota la quantitat de residus plàstics que acaben a la mar quan hi ha grans plogudes. S'ha protegit ja un 30% d'àrees marines, per tant, han fet jo crec, grans avanços, tot i que els reptes són tan i tan grans que encara en tenim molt més a fer. En el cas de la llei de residus, jo tinc l'honor d'haver pogut ja ser director de l'anterior legislatura i l'honor de poder repetir i aplicar el seu desplegament en aquesta legislatura. Quin context tenim a l'hora de plantejar aquesta llei de residus? Primer de tot, que la nostra principal activitat turística és una activitat de gran impacte, que és el turisme, i a part és una activitat de gran estacionalitat. I això suposa una gran pressió humana. També estem en un context geogràfic insular, el que suposa un territori absolutament limitat i un territori ambientalment molt sensible, allà on fins i tot no tenim ja espai per fer més abocadors, i en el cas d'Eivissa, per exemple, que és allà on el temps de vida de l'abocador és més curt, tindrem un gran problema en breu si no aconseguim reduir els residus que s'acaben abocant. I a part tenim altres exemples que companys de Balears explicaran, com és la presència de microplàstics a peixos comestibles, o, per exemple, varen fer un estudi i 20 personalitats se varen oferir per oferir mostres d'orina i de sang i varen detectar que mínim tenien 20 elements de plàstics en el seu cos, com per exemple aftalats. Per tant, el tema dels plàstics ja fins i tot supera la part ambiental i ja també entrem a la part de l'impacte de la salut damunt les persones. Per tant, a dins tot això és evident que necessitàvem fer un canvi de model. I és important fer un parèntesi per recordar, sobretot ja que tenim gent de diferents territoris del Mediterrani, que en el cas de l'estat espanyol tenim una distribució competencial que ve de la Constitució, allà on els territoris autònoms, les comunitats autònomes, tenim potestat per fer normes de protecció addicional del medi ambient. És a dir, tenim capacitat per legislar més enllà de la legislació bàsica que marca l'Estat. Fet això, varen dir, hem de fer una llei, evidentment, que posi l'accent no damunt el reciclatge, com comentava la Nathalie, és evident, hem d'avançar damunt allò que ja marca Europa des de 2008, que és prevenció i reutilització. Per tant, vàrem anar primer a mirar bones pràctiques que ja se feien, com per exemple porta a porta en el cas dels municipis, pagament per generació, que això significa pagar diferents segons la gestió dels residus que fan empreses i ciutadans. Volia dir precisament, m'ha agradat molt l'exemple en Joan Ignasi, perquè allà també, històricament, a les festes populars ja s'hi havia el sistema aquest de dipòsit, devolució i retorn per vasos, per tassons a grans festes, per tant, per evitar. I el que vàrem fer és que era imprescindible avançar cap a aquests aspectes. Però una normativa mai té èxit si no té suport social i no hi ha un acompanyament de tots els sectors per fer-la, però també cal una gran convicció política i tenir uns objectius molt clars i sobretot a ser valents, perquè un canvi de model vol dir també que no
tothom està d'acord amb aquest canvi. Per tant, fins i tot, com a anècdota, la societat civil va organitzar davant del Parlament un funeral de plàstic d'un sol ús i van anar per la ciutat de Palma amb un bagul amb plàstic d'un sol ús i el van dur, enterrar per donar suport a aquesta iniciativa legislativa que, entre d'altres exemples, feia obligatori aquests sistemes que mostrava en Joan Ignasi. És a dir, a tots els esdeveniments en suport públic no hi pot haver begudes amb plàstic d'un sol ús. Han de ser begudes amb envasos reutilitzables, begudes amb vasos retornables i, per tant, l'impacte que això té damunt la prevenció és immensa. Hem de pensar que aquesta mesura està, jo crec, tan implementada que en aquest estiu ens hem trobat que grans festivals de música que no complien en la llei, els assistents omplien les xarxes socials denunciant l'incompliment d'aquesta norma i a posteriori se va rectificar i se va, evidentment, anar cap a aquest sistema. Per tant, imatges de gran plàstic d'un sol ús que després acaben a la mà, la nostra idea era reduir-ho. Com que sé que se m'acaba el temps, només ja també altres exemples és que els plàstics petits, com les càpsules de cafè, creen gran problemàtica, són difícils de reciclar, per tant també són prescindibles i en el sector de l'hostaleria i la restauració van dir que no era necessari, que s'havien de regular i allà on no era el sector de la restauració s'havia de muntar un sistema de responsabilitat ampliada del productor perquè se'n fessin càrrec els productors. Després també, per exemple, per consumir aliments a un mateix local, allà on no és necessari fer-ho amb utensilis i d'un sol ús, aquests també se regulen. Per tant, el que és, jo crec, un contrasentit és que per menjar, no sé, una hamburguesa hagués de produir 1 quilo de residus. Per tant, també vàrem fer regulacions en aquest sentit. Evidentment, regular microplàstics, gots d'un sol ús, i això va ser just abans que entrés la directiva SUP, que després, certament, amb moltes coses anàvem absolutament a la una. Dit això, evidentment, també tenim altres iniciatives. Per exemple, tenim un impost de turisme sostenible, a partir del qual també fem iniciatives ambientals per donar suport a iniciatives d'economia circular, empreses d'economia circular i social, i hem intentat sempre tenir una actitud de difondre tots els continguts de la llei, hem fet guies en diferents idiomes, en anglès, català, castellà, i hem intentat sempre acudir a tots els fòrums, tant públics com reunions internes, per donar a conèixer i que el compliment d'aquesta normativa cada vegada sigui més efectiva. Moltíssimes gràcies.